Senyor dels motos i que les motos tirin, vosaltres endavant, eh? I aquí, endavant, molta sort a tots, moltes gràcies. Aquest el Corriol, que encara no era, va. Bon, eh? Ara que s'ha de trencar el nostre. Jo! Per tant, el Corriol Màxim. Jo! Corriol! Corriol que t'ha parat, Corriol Màxim. Va, si ja s'hi ha allà davant! Adéu, Esther! Adéu! Adéu, Michael! Vinga, fins ara! Amb Enric! Una miqueta.